Jo us diré el que tinc a l'ànima, encara que hagi d'utilitzar una altra llengua. Això ho diu en castellà, però esclar, ell diu que l'han obligat a canviar de llengua, però no sabem si l'han obligat abans o després d'escriure el seu llibre. Jo en alguns articles ja explico com el Quixot ha estat sistemàticament traduït i gràcies a les catalanades i els errors de traducció podem saber que era en català, no? Però el que sí que és curiós és que el mateix Quixot en Cervantes ens està dient que ell no pot utilitzar la seva llengua. Segons en Diego Romero Lucas, en parlar de les edicions en català del segle XVI, ens diu que és molt destacable el fet que han desaparegut quasi totalment les obres literàries impreses en aquesta llengua catalana, a excepció d'algun certamen poètic en honor de la Mare de Déu o d'algun sant, que en el fons és en el que volem convertir la nostra cultura, no? Una mica com el franquisme, que gairebé en alguns moments només es podien fer cançons de Nadal, rondalles, els pastorets i coses per l'estil, no? Les grans manifestacions de cultura no es podien editar en català i es van editar tot i les prohibicions, Això que quedi clar, perquè encara hi ha gent que diu no, a mi ningú m'ha prohibit a mi mai parlar en català ni escriure en català. No, jo no he vist mai ningú negar-se i la gent es nega. Aleshores cal diferenciar el que és un ordre, el que és una opció o una política lingüística determinada, el que és una qüestió personal d'una època també molt puntual. Diu també en Diego Romero que més ni tan sols es reimprimeixen les grans obres d'autors valencians de finals del XV i principis del XVI, que tan presents van estar en els orígens de l'impremta valenciana i que a més van tenir un èxit brutal, com van ser Joan Ruiz de Corella, Sor Isabel de Villena, Jaume Roig o el Tirant-lo Blanc. El Tirant-lo Blanc, que va tenir un èxit brutal i es van fer un munt d'edicions, en català no es va tornar a editar més al segle XVI. No deixa de ser curiós. De fet, tampoc no sabem ni qui és el seu autor, que no és el que ens diuen que va ser, no? Però no sabem ni qui és l'autor de l'obra de la literatura després del Quixot més important en llengua catalana, no sabem encara qui la va escriure. L'Alberto Blecua, professor de llengua i literatura espanyola del Renaixement i Barroc, ha editat un manual de crítica textual. Quan parla de la transmissió impresa escriu: esment a part mereixen les edicions falsificades i contrafetes, impreses amb peu d'impremta i any diferent al veritable, frau molt freqüent al segle XVII. O sigui que un dels grans especialistes en la literatura del Renaixement castellà ens diu que cal anar amb molt de compte amb els peus d'impremta perquè és un frau que canvien l'any i el lloc d'impressió. Diu que passa amb Guzmán de Alfarache, amb el Persiles en Cervantes, algunes comèdies d'en Lope de Vega, d'en Tirso de Molina i Calderón de la Barca, i en general amb totes aquelles obres de gran èxit per motius literaris o d'altra índole religiosa o política. O sigui que gairebé tot el que ha tingut un èxit especial o rotund hem de desconfiar del lloc on s'ha imprès i l'any en què ha estat imprès. En Josep Guia també ha demostrat que la falsificació de l'autoria del Tirant-lo Blanc és un fet totalment constatable. O sigui, avui dia podem dir que l'autor del Tirant-lo Blanc és una invenció d'aquesta, és un frau per ocultar l'autèntic autor. Blecua diu que en tots aquests casos cal un coneixement molt profund dels impresos de l'època per poder determinar la data i el lloc d'impressió. O sigui, si un entès, potser el màxim entès en la literatura i la transmissió textual del Renaixement i Barroc ja ens diu que cal anar molt en compte, doncs imagineu-vos un lector normal que agafa un llibre i no té cap mena de referent per poder jutjar si allò és un frau o no. En Blecua avisa que no s'han de confondre les impressions il·legals amb d'altres de perfectament lícites. Aquí també ens està dient que no sabem el que és legal del que no és, I rebla que les queixes dels poetes i escriptors en general per deturpació de les seves obres i pels furts i les falses atribucions, això que ara comentem, sobrepassen en alguns casos el simple tòpic retòric. Perquè fa Cervantes també podem dir que no es conserva l'original de cap dels seus llibres, ni moltíssimes de les seves primeres edicions,
que hi ha llibres amb dues versions totalment diferents, que la dedicatòria del Quixot al duc de Béjar substitueix l'original perduda i que no s'han trobat mai ni les edicions del Quixot de Barcelona ni la d'Anvers. Per tant, amb tot això en ment, el Quixot no és el que sembla, o no ens hauria de semblar el que sembla. Com diu Francisco Rico en el seu estudi sobre la transmissió textual del Quixot, diu que l'original presentat per Cervantes al Consell Reial segurament no fou, per descomptat, un manuscrit autògraf, sinó una còpia net realitzada per un amanuense professional. O sigui, que el màxim estudiós, l'erudit més entès en Quixot, ens diu que l'original que va arribar a l'impremta era una còpia de l'original i no era hològraf d'en Cervantes. Diu, tal era el procedir seguit en la immensa majoria de casos. Està clar, no es podia publicar res que no fos supervisat per la censura i reelaborat per la censura. Diu que en Cervantes no va revisar les últimes proves d'impremta. Està clar, les lleis censores ho prohibien. Si no, de què serviria el censor? Si el censor corregeix un llibre i l'autor, abans que s'imprimeixi, el torna a supervisar, no té cap sentit la feina del censor. Diu que al Quixot hi ha omissions, ruptures de la continuïtat, epígrafs erronis que poden ser obra dels impressors. Els impressors o dels senyors que estaven al costat dels impressors reelaborant els llibres. Diu també que hi ha indicis per sospitar que la novel·la no va escapar de la censura totalment indemne, o sigui, que hi ha indicis per interpretar que la novel·la es va censurar. Diu que també no sabrem mai amb exactitud en quina mesura afectaren al text cervantí la manera de producció del volum i les circumstàncies que el condicionaren. No sabrem mai com es va elaborar el volum. En moltes ocasions no podem estimar l'abast dels incidents tipogràfics. Hi ha tants incidents que no sabem com avaluar-los ni interpretar-los. Sobre la primera edició ens diu: la lacra més greu de l'edició Prínceps és la formidable quantitat de rates. Des de la portada fins a l'última paraula del text no hi ha cap mena de nyap que no tingui lloc a l'Ingenioso Hidalgo de 1604. Diu que els errors són diversos centenars, els que ell detecta. Diu que en el fragment de l'asa hi ha una història de l'asa, un asa que apareix i desapareix com per art de màgia. Doncs en aquest fragment de l'asa diu que hi ha interpolades 80 línies. Harzenbusch creu que hi ha errates i dislocacions per culpa dels caixistes, o sigui que en el moment d'elaborar-se el Quixot passen coses estranyes. Diu que allò no havia estat per manca de memòria de l'autor, sinó per culpa dels impressors. Ja creu que hi ha uns errors al Quixot que no pot ser que sigui perquè l'autor no té memòria, sinó que realment és que passa una cosa en el moment d'elaborar-se el llibre. Enrico parla sovint d'una edició Príncep de 1604 que també ha desaparegut. La transmissió del Quixot, diu Enrico, està presidida per una progressiva contaminació del text. El text valencià del Quixot diu que també fou expurgat encara amb més zel. L'impressió d'en May de València, del 1605, diu es mostra poc destre a explicar l'original i no té manies per completar bastants planes que es quedaren curtes afegint les paraules o frases que van convenir a fi d'aconseguir-ho. O sigui, si els impressors consideraven que aquella frase s'havia quedat curta, ho volien amb el que ells consideraven, i si era massa llarga, la retallaven. Diu, és evident que en Cervantes acaba, diu, no rellegir la novel·la línia a línia abans que s'imprimís. No calia, estimat Rico, que ens ho recordessis.